L'escriptor Joan Vimena, l'empresa Andreu Wolf i la plataforma Tots són Cremona han estat enguany reconeguts en els Premis Castell d'Alaquàs. El dilluns 6 d'octubre es va celebrar l'acte de lliurament d'aquests guardons, una iniciativa de l'Ajuntament d'Alaquàs per commemorar la data històrica del 9 d'octubre i premiar l'esforç i el treball de la ciutadania en l'art, la ciència i tecnologia i les humanitats. L'acte es va obrir amb l'actuació del quartet de la Unió Musical d'Alaquàs i a continuació es van donar a conèixer els premiats. Joan Vimena ha estat elegit enguany dins de la categoria d'arts en reconeixement a la seva trajectòria literària i dramaturga al llarg de quasi 30 anys. Escriptor de novel·la i de teatre, va néixer a Alaquàs fa 50 anys i és un gran apassionat de la lectura i el teatre, la qual cosa l'ha dut a publicar diferents obres. La seva intervenció va estar carregada d'emoció i va comptar amb la participació de l'actor Carles Alberola. Heu de saber una cosa, Joan Vimena no és tal cos que es mereix. Prestigi sí, el tinc, però només amb prestigi no es paga ni hipoteca, ni pressupost es fornica. Dins de la categoria de Ciència i Tecnologia, el premi ha estat enguany per a l'empresa Andreu Wolf, un negoci familiar amb una trajectòria de quasi 60 anys a Alaquàs i que s'ha convertit amb esforç i treball en una empresa puntera dins del sector del moble amb reconegut prestigi no sols a nivell nacional, sinó també en el panorama internacional. Aquests premis volen reconèixer el treball, la idea i la inquietud del seu fundador i president Francisco Andreu Martí. El seu director general, Jesús Llinares, va replegar el guardó. En totes les persones que treballen i col·laboren dia a dia amb Andreu. I com no, amb tota la ciutat d'Alaquàs, que ha sigut dies, origen i punt de referència de la nostra activitat internacional. I en la categoria Humanitats i Esports, Ciències Socials i Solidaritat, el reconeixement va ser per a la plataforma Tots som Cremona, per tal de posar en valor la defensa per una educació pública i de qualitat protagonitzada per aquest col·lectiu. Aquesta plataforma va ser creada per l'Associació de Pares i Mares del Col·legi Públic Ciutat de Cremona i ha protagonitzat nombrosos encontres i iniciatives per reivindicar un col·legi digne i una educació per a tots i totes. Arreplegaren el premi Mariano Caballero Sanz i Esther Capitena Viana. I és per això que volem mostrar el nostre agraïment a les persones que han pensat en nosaltres i donar el nostre més sincer i afectuós agraïment a totes i cadascuna de les persones que formen part de la plataforma. Per a la primera edil, aquests premis són importants perquè posen en valor i reivindiquen el treball, l'esforç i el compromís de la gent d'Alaquàs al temps que venen a recuperar en un moment tan complicat com el que travessem els valors que ens han definit com a poble al llarg de la nostra història. Però des del convenciment que el millor per a Alaquàs encara està per vindre. Hem d'agafar totes les riendes del nostre futur, sense oblidar d'on venim per a poder arribar millor on volem plegar, tots junts i tots atents.